Mi fa visitare Giugalosa e altre, una realtà scamo, un gran partito. Io credo che è giocata molto da Six, molto Valencia a me. All'inizio, ti ho piaciuto una mica già, all'inizio a 2-8, poi a tre fatti se l'equipa ha giocato aggressivo. Hem pogut controlar una mica el rebot i al segon quart hem fet un segon quart espectacular. Jugadors joves s'han empaitat cap endavant i no hem perdut energia. És a dir, jo crec que un segon quart molt bo i ens hem cregut que podíem guanyar. No? El tercer quart, que era clau, doncs, hem sabut mantenir allà doncs, la diferència, inclús augmentar-la, i al final s'ha fet una mica llarg, amb el tema de les faltes i amb el que estàvem patint allà i el marcador a favor, doncs m'ha costat molt tancar el partit i allà ha sigut l'idea que ha agafat una mica la pilota i ha jugat amb el temps per una victòria molt important per nosaltres, doncs de creure bastant amb el que hem fet, no? I amb una aportació molt bona de tots els jugadors. Jo crec que tothom ha portat molt bé, hem tingut aquí molts punts molt repartits, amb 6 jugadors, els joves, ja ho heu vist, han jugat sense pressió i molt valents, i bueno, s'ha donat molta... Jo crec que la recompensa és important per nosaltres i es dona ànims per seguir treballant com ara, i seguir creient en el que estem fent. Bueno, s'ha donat l'escenari d'on i no, o sigui, Suárez ha començat ficant, després ha sortit allà el Guillem i també ha encertat i bueno, semblava impossible, però ens ha donat molta energia, no? Els jugadors han jugat valents i sense la pressió aquesta que doncs els que porten més temps saps què passa, no? O sigui, han jugat sense por, perquè els han dit les coses, el Marcó també ha ajudat, han estat recolzats pels altres companys, i tothom ha anat sumant. Jo crec que estic content allà pel treball de tot l'equip i com els jugadors joves han jugat a un nivell bo i que tampoc ara no saps si la pressió que aquest és el seu nivell, però sí que és, els diré que té que donar moral per seguir treballant i seguir aprenent. No, hem tingut una oportunitat davant de caja laboral, la setmana següent doncs, tindrem una pista difícil i això serà molt important per agafar bagatge i agafar minuts. Bueno, nosaltres també tenim la sent també que tenim jugadors, o sigui, que marxen el jugador, bàsicament, no? Tenim dos lesionats més i també cal mantenir el treball que està fent la gent que hi és a dir, que els jugadors estan per cobrir els espais i per anar agafant protagonisme a la mida que faci falta. Cal veure ara quan comencem a tenir la gent, doncs els minuts que poden tenir. No crec que tinguin de fer un replantejament, una part perquè general, no sé què passarà d'aquí 10 dies, se lesiona un altre, se'n va un, però no crec que tinguin de fer un plantejament i si ens deixa obert el tema de que entre cometes més tranquils, el tema que tenim els nanos que empenyen per darrere, que això és una gran notícia per nosaltres, que, bueno, allò de si estan preparats o no, cal ubicar-ho en la seva justa mida, no?, i la seva situació que és, i continuem com ara, és a dir, ells tenen un treball del seu equip, també el Prat, que també juga el Prat a acabar un bon final de temporada, doncs ells, i cobrir els espais que deixin, des del punt de vista de mancances o des del punt de vista esportiu. Hi ha gent que estava jugant ara i ara està jugant de titular, encara que sigui vinculat, i perquè s'ha guanyat aquest espai, però nosaltres per sort tenim gent que està apretant a darrere, però també cal tenir respecte amb els que estan i volen estar, és a dir, que estan treballant bé i que tenen això. No podem fer un canvi general, un plantejament general. Jo crec que és la força de cara a estar més tranquils i saber que amb els nanos i la filosofia que té el club que tenim, doncs anirem amb els nanos nostres quan faci falta i fins a l'últim moment. I per això estem.
estaven abans del partit d'avui ja ho estàvem, ho estem, com a filosofia continuem creient encara que haguéssim partit o que perdem els 9 que queden, i ens dona satisfacció. Jo crec que la gent i els seus entrenadors i els que s'han entrenat i els que hem viscut aquests nanos, veure'ls jugar aquí i fer-ho bé i disfrutar tots plegats, home, reforça i dona molta moral al club, sens dubte, i també marca una via del que pot ser en un futur cap a on té que anar el nostre club. No vol dir, ja ho he dit alguna vegada, ara tens de jugar amb 8 nanos i 2 americans. No estic parlant d'això, perquè els nanos sempre també tenen d'anar reforçats, amb bons miralls a davant i jugadors que els recolzin també els més dolents, que tal com estem nosaltres al club, un equip com el nostre, saps que guanyes i perds molts partits. I això és, ara va tot de cara, però què passa quan la cosa no va de cara? El que passa és que crec que reforçant molt i una mica de premi també, repeteixo, els entrenadors que estan treballant amb ells, com el Jordi que està treballant amb el Vives, el Jordi Martí, el seu Tir, etcètera, etcètera, no? El Resultat, amb el seu treball amb el Prat, jo crec que ens dona força i ens dona possibilitats de seguir creient amb el que reformant-se amb la idea que ja tenim. És a dir, que nosaltres anirem tirant de cantera per la seguretat i també perquè creiem.